Aquest és el panorama general l'endemà de la ventada que ha assolat el Vallès Oriental. Centenars i centenars d'arbres caiguts arreu del territori. Les conseqüències són molt visibles als boscos, amb un rastre pràcticament ininterromput de branques, troncs i arrels a l'aire lliure. Però el temporal també ha deixat senyals, i molts, en cases particulars amb múltiples danys materials, en alguns casos, com aquest, on un pi ha quedat mig submergit en una piscina, vigues i riells, així com murs i columnes de totxanes, cables de telefonia i elèctrics i destrosses de tot tipus que encara avui eren el testimoni de la intensitat de les ràfegues de vent. La majoria d'arbres caiguts són pins, però la ventada també ha arrencat d'arrel altres arbres, com un xiprer al cementiri de la Doma, a l'església de la Doma de la Garriga.